A cap grup se li acudiria fer la presentació d'un disc a la residència d'investigadors, menys encara convidar un especialista en física quàntica a fer una xerrada introductòria, però sí a Aviador Dro. Estamos en la nube, somos cíborgs. Yo, cíborg. Des de la seva fundació, Aviador Dro i sus obreros especialitzats han estat abanderats dels avenços científics i tecnològics. Ara han format una associació, La Voz de la Ciència, amb el suport del CSIC i la Fundació Autor. El disc homònim, que sortirà el proper mes de maig, inclou un llibre amb 18 articles de reputats científics i els temes tractats són els que han inspirat les lletres de les 13 cançons. No se había intentado hacer un disco, digamos, divulgativo. Nos apetecía hacer un disco en base a nuestros héroes, que son pues, estos científicos, investigadores, divulgadores de la ciencia, que para nosotros son una fuente de inspiración constante. La gira és del tot atípica, són presentacions a museus de la ciència o llocs com la residència d'investigadors. I els concerts van precedits de ponències sobre temes com les aplicacions de la nanotecnologia o els ordenadors quàntics, dels quals va parlar ahir el reputat físic Ignacio Cirac, director de la Divisió d'Òptica Quàntica de l'Institut Max Planck. Servando Carballar, creador als anys 80 d'un important segell discogràfic, segueix liderant aquesta curiosa formació que canta les meravelles de la ciència per a un món millor.